No, o sea, apostando. Hi ha dies que surten millor i els de dies que, pues, que estan més espès i estàs pitjor, no? Però bueno, crec que t'ho vaig a resumir d'una forma fàcil. Crec que estàvem prou més fastidiats quan jugarem en el camp de l'Espanyol, que farem molt bon partit per haver guanyat d'una forma solvent, perguérem. I avui pues, bueno, el partit ha estat més disputat, per ocasions de gol pues, tal volta han tingut ells un o dos i nosaltres un o dos, i al final han guanyat, estem contents també, sí. Home, cada setmana que passa i mínim mantens la distància és un pas important, perquè queda un partit menys. Si damunt li pots traure algun punt més, doncs fixa't, no? La setmana passa empatarem, traguerem un punt més de diferència, esta setmana han guanyat, traguem altre punt de diferència. És molt difícil, jo crec que no acabem de veure-ho, és molt complicat guanyar els partits a aquestes altures perquè tothom vol jugar a alguna cosa i vol guanyar, a tots això s'està costant moltíssim i haguem de valorar molt cada vegada que siguem capaços d'aconseguir una victòria perquè estarem molt més a prop, però no fem més valoracions ni mirem més la taula de classificació, la veritat. En tres punts, satisfet, no? Lo següent, contentíssim, torno a repetir, el partit que jugarem en el camp de l'Espanyol, farem molt bon partit, molt bon partit, i me'n vaig anar molt fotut. Avui no hem fet aquest partit que farem allí, però aconseguim tres punts, que realment és el que ens ajuda a estar en aquesta part de la classificació. Seguirem treballant, seguirem millorant, i després n'hi ha una altra cosa, no? que al final a vegades se nos oblida, no? que treballem en persones, des del mateix entrenador fins als jugadors, i tenim, n'hi ha dies que s'alcem i tenim un dia millor, un altre dia pitjor, que costa més, o que el rival també està millor o pitjor. Si no han tingut el millor dia i han aconseguit tres punts, jo crec que n'hi ha que estar contents. Pues m'agrada, no?, que comentes això, perquè realment pues ja veus, ja n'hi ha algo molt positiu que comentar. Una altra vegada la porteria a zero, la dificultat que tenen els rivals per a pues no sé si en van 17 o 18, és que no ho sé, són molts partits, mantenint la porteria a zero. Bueno, han fet coses bé, diferents a la que de vegades fem, no? Hi ha vegades que fem coses bé, guanyem el partit a partir de donar un bon espectacle, avui han donat menys espectacle, però també han fet coses bé per a poder mantindre aquest resultat, i hem gestionat el partit també, els jugadors l'han gestionat com per a poder guanyar-lo. En definitiva, llevant de la primera acció al començament del partit, que pràcticament ha sigut una parada de Manolo, que està encantant pràcticament tot el gol de l'Espanyol, a partir d'ahir, pues bueno, s'han arrimat molt, però realment ocasions de gol no n'ha hagut massa, no? També és important. No, era una qüestió tècnica, tàctica i poca cosa més. Hem pensat que, bueno, Manolo sabem que és un jugador important, independentment de que avui pues, no has que sortir d'inici, i sempre es dona quan surt, sempre es dona aquesta consistència pues, de vegades que fa falta per a gestionar aquests partits. No ha hagut més. No ho sé, realment a mi se'm va fer llarg, no? Perquè se'm va fer llarg, és de veres. Normalment te poses a explicar allí a jugadors, en pissarra o sin pissarra, parles en un o en altre i és al revés, no? Intentes arrapar algun minut, que normalment llamen l'atenció, avui ha sigut al revés, avui hem acabat, dic, ostres, no tinc res més ja que... No tinc res més ja que dir, quasi s'ha tirat els jugadors fora. O sigui, no sé, realment no sé, per qüestió nostra no ha sigut la veritat. Sí, home, pot aparèixer, no? I t'entenc perfectament, però no, de vegades no és la intenció. Nosaltres, a més, ho hem parlat en el descans, que no, si pot ser no volem anar en aquest resultat ajustat, perquè en qualsevol acció pues, te poden empatar. Volíem buscar el segon, volíem buscar el tercer, si era possible, però de vegades les coses no són com uno vol o com uno té el partit en el cap. A partir d'ahí, pues bueno, si no se dona ese partit que volguérem, pues n'hi ha que gestionar-lo i el resultat que és favorable no se pot escapar, no? I això realment, els jugadors que tenim ho fan molt bé. Bueno, és verdad que tienes un... no sé si presión o dificultat o no sé cómo llamarle, no? Però sí, és verdad que tienes algo añadido ahí cuando vas primero. O sea, nosotros, como Nàstic de Tarragona, simplemente por el club, por el peso que tiene, ya somos un equipo a batir dentro de la categoría. Si le añades que vas primero, pues todo el mundo te quiere ganar, porque ganarte a ti o hacer un buen partido contra el líder siempre tiene
tiene una valoración por parte de todo el mundo importante. Entonces, es difícil mantenerse ahí, son ya muchas jornadas y ya lo dije hace tiempo, que cada semana que nos mantuviéramos en esa posición, a la siguiente iba a ser más complicado, ¿eh? Y bueno, de momento pues estamos teniendo la suerte, el buen hacer también de los jugadores, de con la dificultad que esto trae, pues de ser capaces de mantener esa distancia, incluso de momento pues haberla aumentado poco, pero bueno, siempre es importante. No, o sea, yo que no parle de arbitrajes. Yo siempre pensé pues que piten lo que veuen, y bueno, pues de verdad se equivoquen, yo también. Bueno, pues al final del año esperé que y si esa equivocación suba a ser, pues al final se igualen y res més que dir, la veritat. Entenc que és una professió prou complicada, sí. Bueno, la veritat no he fet el compte. Si és de veres que el fet de tindre la possibilitat de guanyar els partits de casa ens donaria moltes possibilitats, valga, de poder aconseguir l'objectiu. És importantíssim, eh? I ara duguem una bona dinàmica de resultats contra equips difícils i complicats, i és important, però bueno, no fem de moment comptes, perquè ens està anant bé a Xina, i a més, bueno, està l'entrenador Simeone, no?, que és el que ho ha instaurat, de Xina, que si estos són els bons, anem a intentar imitar-los, no?, en aquest sentit.